retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Soc Karen Pérez de l'Escola Altaviana i vinc a la part dolça del menú, el postre. Anem a fer una pumpkin carrot cake amb varietats tradicionals valencianes com són la carabassa i la carlota morada, mans rentades i a la cuina. Comencem tallant la carabassa a rodanxes de 2 o 3 centímetres, llevant les llavors i la duguem al forn fins que estiga ben cuida. Pelem i tallem les safanòries. Comencem a batre amb la batidora de varilles el sou. Afegim els sucres. Batim durant uns 3 minuts fins que estiga ben esponjós. Continuem batint al temps que afegim la mantega fosa, l'oli i la carabassa torrada. A continuació incorporem a mà a poc la farina tamissada, afegim la canella i el rent. Per últim, addicionem la safanòria ratllada i les pipes de carabassa. Posem la massa en una mànega pastissera sense embocadura i l'escuditgem sobre una llauna forrada amb paper de forn. Els posem per damunt les pipes de carabassa i duguem al forn precalentat. Couem a 180 graus durant uns 10 minuts. Traguem del forn i deixem reposar 24 hores. Passat aquest temps, tallem el carrot pumpkin a quadradets d'1 centímetre aproximadament. Per a la presentació utilitzarem un got transparent baixet. Començarem amb una primera capa de trossets de pumpkin. Seguirem amb un colpet de mermelada de taronja ficats en una mànega, un poc d'estrèucels, un daus de carabassa confitada i una cullerada d'almívar. Cobrim tot amb nata muntada i continuem fent una altra capa amb uns trossets de biscuit, l'estrèuce i uns daus de carabassa acabat de nou amb nata muntada. Rematem el treball amb uns pètals de flors i uns daus de carabassa. Quina millor manera de celebrar el Dia de Tots els Sants que amb aquesta pumpkin carrot cake, versió valenciana, amb carabassa i carlota morada. Comparteix la recepta amb els teus amics i amigues a les xarxes amb el hashtag JoCuineLocal. Moltes gràcies i bon profit!